A la vora del camí d'anar a l'escola, s'hi aixeca un pomeró que n'està ben ple de pomes. Sota l'ombreta que hi fa i reposem una estona. Pomeró, bon pomeró, sols de veure'ns ja tremola. Senyors, fantàstic. El Pumbro. Salut. Molt bé, tot això, eh? Felicitats, Carles. Salut. Salut. Vull dir encert. Bueno, ens veiem ara. Sí, sí, a vegades. Fins ara. Salut. Noi, està molt bé tot això, eh? Músics bons, doncs ajuda molt a que soni tot bé. Però no són els músics de sempre? No, això és un projecte nou. El que toquem és diferent, tot és diferent. Molt bé, molt bé. Hem vingut aquí perquè nosaltres estem fent un programa de vins. Sí. I llavors amb en Xuriguera ens preguntàvem, la casa, el celler, sí, condiciona el vi que es fa? I clar, dius, i per què aneu a veure en Carles? Però, bueno, perquè ets arquitecte. O sigui, la gent potser sap... Perquè és amic nostre. Oh, bueno, això també. Però bàsicament, com a arquitecte, tu creus que el celler condiciona el vi que es fa? Vinga, Carles, que hem de gravar! Mira, jo tinc la meva opinió, però jo tinc molta feina ara mateix. Bueno. Si no se sap greu, però... No, endavant. Adéu. Que nano cada dia és més rarot, eh? Què fem? Anem a veure aquest celler? Va, som-hi. I tant. Vinga. Si la casa fa el vi. Si un celler és espectacular, el seu vi també ho serà. I d'un celler senzill, quin vi en pot sortir? A Catalunya hi ha més de 600 cellers, cada un amb les seves peculiaritats. Avui en visitarem dos de ben diferents, a veure si en traiem l'entrellat. Comencem per Ferrer Bovet. Així, d'entrada, em fa pensar en una nau espacial encaixada enmig de les muntanyes. Tot tecnologia i modernitat. Vull que m'expliquin com aquesta arquitectura condiciona el vi que hi fan. Els seus propietaris són en Raül i en Sergi, un dels millors enòlegs del país i un viticultor enamorat del Priorat. El celler, diguéssim, hi ha dos aspectes. Un aspecte, diguéssim, important, que seria l'arquitectònic, i després un aspecte que és l'enginyeria bàsica d'enologia. Sí. Des del punt de vista d'intentar fer anar tot per gravetat, de manera que pugui fer vins més suaus i no és necessari emprar cap mena de bomba. La idea realment és tractar el raïm amb tot el carinyo possible. Llavors, si has fet tota la feina tremenda que suposa fer el vi a les vinyes, una vegada que arribi aquí, l'hem de tractar amb tot el mimo i tot el carinyo que puguem. No? Què en fem d'aquest raïm? Doncs entra per aquests forats màgics d'aquí i va parar allà on es comença realment a l'elaboració del vi. I, per tant, comencem aquí dalt i amb molt de mimo, molt de carinyo, el anem baixant a baix. Exacte. Ja he après una cosa. En aquest celler es trasbalsa per gravetat, tant el raïm com el most. D'aquesta manera, per moure'ls, no utilitzen bombes. I així el fruit o el most no es degraden. Tracten el raïm com si fos una joia. Bueno, aquí és l'olla on es transforma els sucres del raïm amb alcohol. I llavors passa dues coses. Primer, que totes aquestes eines d'aquí estan pensades... Aquí al Priorat sabeu que les vinyes velles són molt petites. Per tant, hi ha moltes eines petites per poder fer traçabilitat. De fet, cada tina correspon a una parcel·la determinada. I una altra cosa és que, per respectar aquestes vinyes centenàries que costa tant de fer-les, que han relativament tan baix, per poder fer suavitat i ser conseqüents amb la nostra filosofia, doncs això cau per gravetat. De manera... Aquell és el forat que veiem a dalt. Aquell és un dels forats. Aquí nosaltres tenim una opció important, que és jugar amb un altre nivell, que és un nivell sota d'aquí. I hi ha una altra tina, i aquesta altra tina que hi ha dintre, doncs, podem jugar sempre amb la màxima suavitat. I amb això, fent-ho així, que d'aquí ens baixin aquest tercer nivell, ens estalviem utilitzar les bombes, i ho fem tot d'una manera cuidadosa i mimant. I és un tipus 10.
una altra tina i a través d'una manguera, per gravetat, va caient aquí. Ens va aquí baix. Ens pensem que de Priorat només n'hi ha un, però no. Aquesta magnífica zona vinícola té moltes cares diferents i la gent de Ferrer Bovet saben molt bé per què han triat aquestes muntanyes escarpades per fer vi. Val la pena arriscar-me una mica per anar a parlar amb la Isabel, la seva enòloga. Què és aquesta planta que tenim aquí davant? Doncs un cep, bastant gran. Molt bé, una preciositat de cep. Sí, un cep amb els seus senyets ja, de 70-80 grams. Per tant, un cep molt vell. Molt vell. De quina varietat? Carinyena. Carinyena. Sí. Que és la varietat que vosaltres més utilitzeu en el celler Ferrer Bovet. Sí, saps que el Priorat té dues varietats principals, hi ha la Garnatxa i la Carinyena. Uh-huh. Doncs nosaltres des d'un bon principi ja teníem molt clar que volíem apostar per la Carinyena. I sobretot Carinyenes velles. Sí, la identitat que et dona una Carinyena vella no es pot fer amb una Carinyena jove. Això no ho trobes enlloc. No. Aquesta característica del raïm de Carinyena vella, quina és? Què ens donen els vins? Bé, són uns vins frescos, amb una alta acidesa. Uh-huh. Tampoc no té una fruita molt exuberant, però que fa, que per altra banda, que marqui més el territori. Potser et dona un vi més mineral. Mineral. Jo, quan penso en mineral, penso directament en això. Sí, amb la licorella. Això, amb la licorella. Exacte. Aquest mineral, però exactament... Clar, jo no, com bec un vi no hi trobo una pedra dins. Molta gent descriu mineral, però potser són tons metàl·lics, que tampoc no són metàl·lics, però és, no sé, quan olores una licorella... No? Sí, una exacte. Sensació. Ara que hem arribat en aquesta licorella, què és això? Què passa bueno, aquí? És, la licorella és la pissarra aquesta que tenim aquí en aquest terreny. Aquí és tot molt roca i, si t'hi fixes, es pot trencar amb làmines, així les arrels van passar entre les làmines, o sigui, i van buscant planta... l'aigua. Aquí és un terreny que no plou molt. Sequíssim. Com treballeu vosaltres? Bueno, ja pots veure que aquí mecanitzar, no això... gaire. Clar, faig una relliscada, me'n vaig a parar allà baix. Va redolant cap a baix, sí, clar, sí. Aquí un tractor, tot, com no, passa? Tot manual. Aquí a l'hora dels tractaments, pues, amb motxilla o a mà, i a l'hora de collir, pues, amb cuidado i amb cubells, i anar viatjant amunt i avall, caixes i cubells plens de raïm. Artesania pura. Sí. I això és el tercer nivell, on el vi arriba per gravetat. És collonut. Que passa que per sortir ara no sé... L'Isabel ens ha explicat la importància de la Carinyena en les vinificacions de Ferrer Bovet. Aprofitaré per explicar-vos una mica quin tipus de vi fa. Molt senzill. Quan la Carinyena és jove, ens dona notes de taronja sanguina. Sabeu aquella taronja que quan la parteixes i l'obres té una carn vermella? Aquesta. En canvi, quan té una certa criança el vi, quan és més vell, trobem notes de poruna seca, de mores, algunes vegades de violeta. Els vins de Carinyena són més aviat alcohòlics, l'alcohol és alt, però sempre seran molt elegants, molt amables, amb ganes de passar-hi tota la tarda amb ells. Aquí, al Priorat, allà baix, al Montsant, i en algunes zones de l'Empordà, és on aquesta planta meravellosa s'ha adaptat més bé, donant uns vins espectaculars. Exactament. Aquí és on el vi ha de reposar amb moltíssima tranquil·litat, amb la màxima harmonia durant molts i molts mesos. O sigui, aquest procés és fonamental perquè realment el vi expressi tota la feina prèvia, que ha sigut, com hem vist, enorme. No? I aquí, precisament, l'arquitectura, les parets, aquesta doble porta que hem obert, tot està pensat perquè el vi descansi de la millor manera possible. Sí, sí. Tant portes com tota la construcció està pensada per minimitzar el consum energètic. Això per nosaltres és un tema molt important. Ah. De fet, ara estem a sota terra. Ara estem a sota terra. Ara estem a sota terra, sí, sí. La idea és aconseguir la màxima estabilitat de temperatura i humitat. Què teniu en aquells ous? Què és això? N'hi ha de ferrats i hi ha durs. Pues això és un ou dur. Un ou? Poden ser de roure, poden ser ciment, pot ser inoxidable, cada un té les seves propietats, no? Els ous li acaben de donar un grau més de personalitat
el vi, no? Al final, fer vi és un procés d'evolució constant, constant. I aquí pot donar una mica la impressió de que el vi es deixa aquí reposar sense més. Això requereix una feina absolutament molt regular, molt sistemàtica, perquè tota la feina enorme que s'ha fet fins ara es pot fer malbé perfectament durant el procés de criança. Bona vista, eh? Bueno, impressionant, no? Gaudim d'unes vistes molt privilegiades, francament. Bueno... La idea era realment enfatitzar al màxim la vessant de frescor dins del concepte de priorat. No? Vale, per això veniu aquí... I per això vam venir i per això estem absolutament focalitzats en aquesta subzona de Porrera. No? I per això el celler, en part, està construït amb un indret força alt, dintre d'estar a la zona més freda, i, de fet, el celler està ficat dintre de la muntanya, absolutament harmonitzat, per poder, precisament, maximitzar aquest concepte de frescor. Això és el que hem fet amb la Carinyana aquí. Aquest edifici, aquesta arquitectura que heu fet aquí al mig de la zona del Priorat, us ajuda també a buscar aquesta frescor, el que és l'arquitectura de l'edifici? Hi ha la vessant arquitectònica, però des del punt de vista de buscar frescor, sí que hi ha la vessant de l'enginyeria dins d'aquesta arquitectura. Vale. I llavors, per respectar al màxim el que volem expressar a través del raïm i aquesta frescor que volem, sempre vam creure que era molt important fer un celler que, en aquest sentit, estigués impecablement construït. No? Va. Veig que hi ha una ampolla... La tenim preparada, vale, i... Vale, i doncs, si el vols provar... Sí, sisplau, i tant com sí. Això és la màgia del Priorat. Fantàstic. Home, prendre una copa de vi d'uns ceps de 100 anys amb aquest paisatge... És un luxe. Això és un luxe. Figuera, què fas aquí? Pensava que series a la vinya. Oh, ara em vinc. Estava contemplant aquesta meravella. És sensacional, això. Tu que has estat a dins, què? El celler fa el vi o no? Home, en aquest cas sí. Això és un celler fantàstic. I un vi boníssim. Conec un altre celler que no té res a veure amb això, que també fa un vi excel·lent. Vols venir o què? Sí, sí, però abans has de fer una consulta. Va. Deixo la nau espacial i poso els peus a terra, concretament a la Terra Alta. Vull veure un celler molt diferent. Ens podria semblar petit d'estar per casa, però seria un prejudici. Entrem-hi. Ep, bones. Oh, Francesc? Com sí, com anem? Xuriguera. Com estem? Molt bé. A mi m'han dit que fas vi de granja. D'Almacén. Aquí fem vi d'Almacén. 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 Molt bé, home. Això és un granja. Sí, exacte. És un granja, això. Exacte. Ostres, això... Perdona, eh? No, perdona. Bueno. Això és un trull? Això és un trull. Això és... Igual tu un iaio i fer els vins aquí dins. I tant que sí, el meu avi feia el vi amb trulls com aquests. Els fas funcionar? Exacte. Aquí, per elaborar un dels vins que fem a casa, la Brunet Negre, l'elaborem aquí baix, com se feia antigament. Això ja ens ho vam trobar en esta casa, quan vam entrar, i vam dir, ostres, tenint els trulls els hem d'aprofitar, perquè és d'aquí de casa, s'ha d'aprofitar per a fer el vi. Però això és ancestral, això? És molta feina. És molta feina. És ancestral. No, per això volia dir, perquè... Aquí entra el raïm. Aquí entra el raïm, fermenta baix, traem el vi i després la brisa s'ha de traure a cops de forca. Que això vol dir baixar aquí dins? Clar, se baixa baix, s'omplin cubells, se van pujant els cubells i d'aquí a la premsa. Però això és... Bueno, a més a més, perillós. Bueno, perillós. També ho és fumar, perillós. Sí, exacte, també ho és fumar, perillós. Però clar, aquí hi ha un gas. I fiquem un ventilador. Un ventilador. Wow, que el primer... que fa és traure el carbònic i així pues, te facilita el treball. Vi de granja, però a més amb sí, cups antiquíssims. Perquè pensa que aquí on tenim nosaltres el celler, aquí ja hi havia casa el 1930, o sigui, abans de la guerra, i aquí ja s'elaborava vi. Pues ells elaboren el vi com se feia antigament. Que era molt normal, doncs, així és vi a baix i la gent vivint aquí dalt. Exacte. És que el que hi havia en esta casa, hi havia una família vivint dalt, i aquí vaig elaborant el vi, clar, i celebrem vi per a consum propi i l'excedent el comercialitzar. Viure sobre el teu vi, això sí que és... Exacte. Té cambres fosques al soterrani, on guarda més de 30 anys de calendari. Aquest espai tan reduït et condiciona tu a l'hora d'elaborar el vi? Sí, clar que em condiciona. És molt petit, és reduït,
tot el que fem aquí al celler, tots són treballs manuals, des d'entrar al raïm, d'escubar, moure caixes, moure l'etiqueta, tot és molt manual. Però, bueno, nosaltres el vi no el fem al celler. El vi on te'l fas? Jo el faig a la vinya. Nosaltres el més important és el raïm que surt de la vinya, és allí on mimem al màxim, i aquí intentem no cagar-la en el bon producte que ens arriba del camp. Sí, tu m'estàs dient que el teu lloc de treball fort, el teu lloc on penses el teu vi... És a la vinya. És a la vinya. Totalment. Això només és un ferrament que em serveix, o ens serveix a la gent de casa, per elaborar els vins. El vi es fa tot sol. On invertim la gran majoria dels esforços nosaltres a casa és al camp. És al camp, treballar bé la vinya, intentar ser el més respectuosos possibles. Per tant, a veure, si et pregunto, el celler marca el vi que es farà? Jo crec que no. El que el mestre marca és la vinya. Jo sempre dic que la gran majoria dels cellers en el que es diferencien és saber que la té més gran. La sala Barriques, no? Nosaltres, la nostra manera de defensar-nos no és grans instal·lacions, grans infraestructures, sinó intentar portar la màxima qualitat del raïm a dins de la botella. O sigui, el teu fruit que surt impecable de la vinya, amb aquestes instal·lacions tu el pots respectar i en fas un vi impecable. Això intento. Almenys aquesta és la idea. Aquesta és la idea. És la idea. M'agradaria molt estar un vi del teu celler. Pues, ja que has vingut avui, has fet la tirada de quilòmetres cap aquí baix, provarem el vi més emotiu que fem a casa nostra, sisplau, que és el Frisac Sang de Corb. Vaig a buscar el que tinc aquí tres nou d'amagadet. Vinga, va. En Raül i en Sergi m'han explicat l'ànima del seu celler i la filosofia que el mou. Ara em pregunto com es dissenya aquesta ànima a l'hora de construir un celler. Vaig a buscar respostes a l'estudi d'RCR Arquitectes. Ells han ideat el celler Bruguerol de Palamós i també han treballat pel celler Gramona i Castell de Peralada. Carme, Rafel, com us plantegeu en el moment que us encarreguen un celler? Què és el primer que us ve al cap i com el desenvolupeu? Bueno, el primer que té al cap és tot aquest món del repòs, de la calma, de la foscor. Sí, de fet, quan t'encarreguen un celler, ens agrada una mica pensar aquest espai per què ha de servir en relació amb el lloc on està. I després també és important veure què volem transmetre. Què volem fer sentir? Veig aquí molts dibuixos, molts esbossos. Comenceu a pensar tots els projectes, però en aquest cas un celler a partir d'aquests esbossos? Sí, tots aquests esbossos tenen la intencionalitat, però no tenen forma. No són acabats. Per això és l'aigua, per això és el pinzell gruixut, perquè volem transmetre conceptes, idees. Esclar, per sempre aquest esbós mateix, no? No explica res i explica tot el concepte del projecte. Estàvem en aquesta frontera entre el que és el bosc i el que són els camps de cultiu, en aquest camí que bordejava aquest bosc, i vàrem creure que precisament la bodega, el seu punt de situar-se era en aquest camí i que donés l'opció tant d'anar cap a dins de la terra com de tenir la relació amb el bosc, no? Ens va interessar molt aquest punt, no? Allà on la muntanya acaba i comença més la vall. I, bueno, a partir d'aquest esbós pot sortir la idea. Com condiciona l'arquitectura d'aquest espai a Mouví? Perquè veiem un celler amb una arquitectura tremenda i després, de cop i volta, trobem uns grans vins que estan fets a dins d'un graig. Com us ho expliqueu vosaltres? Condiciona l'espai, el vi que acaba sortint, que acaba embotellat? En teoria, hauria de condicionar. O sigui, hauria de ser així. Que s'aconsegueixi amb altres mitjans un bon vi? Bueno, també. Si ens haguéssiu de recomanar un vi? Mira, és la que tenim sempre per aquí quan hem de fer algun acte, alguna celebració. Per nosaltres, al tenir la coneixença amb en Delfí, que va ser el que el va crear, per això tenim aquesta aproximació, no? Ens recomanen un Empordà. Nosaltres us en diem tres de varietats autòctones. Blanc de Gresa, una bona porta a les entranyes de l'Empordà. Sol i vent, ets elegant, expressiu, mediterrani? Aquest és el teu vi. Ull de serp, un fricandó i aquest vi hi seràs al paradís. Ei, ets aquí? En Feixades, en Francesc. Anem a tastar això. On tirem? En Pol i Vell, ja està molt xulo. Vinga, va. He arribat el temps just, doncs, eh? Sí, t'anà justet, eh? Sí, t'anà justet. Francesc, per què Sang de Corb? Corbera va ser centre neuràlgic de la Batalla de l'Ebre. Moments àlgids de la Batalla de l'Ebre, hi havia més de 200.000 persones per aquestes terres pegant-se tiros.
Això vol dir que les vinyes de la Terra Alta, els ceps de Corbera, quan l'agarren, estan regats en sang. Sang de corb, sang de la gent de Corbera. I bueno, és un petit vi homenatge a tota aquella gent que va patir les seues cars o que va ser la Guerra Civil. Home, el millor homenatge també potser seria obrir-la, no? Home. Home, seria el millor. No? Este vi està fet de tres varietats. Això està fet de vernatxa negra, vernatxa peluda i carinyena. Vernatxa? Vernatxa, no garnatxa. Diu vernatxa. No, vernatxa. No, que esteu a la Terra Alta, home. Molt bé. És veritat. Vernatxa. Hi ha escrits de Bernat Metge a finals del segle XIV que parlen de la vernatxa. Mm. Provam-lo, que això és de xerrar, si no es prova no se sap. O sigui, la idea del celler és que la gent quan te ve a visitar, sigui per l'excusa del vi, sigui per la història, s'endugui sobretot el que és un sentiment, una imatge del que és Corbera d'Ebre, que és història no només d'un poble de Corbera, sinó que és història de tot el país. I fem una activitat a casa conjuntament amb la gent que es diu Terra Enllà, que es diu Vins a la Trinxera. I, bueno, és una visita guiada al poble vell de Corbera i després fem un tast de vins a la cota 402, que és un dels punts emblemàtics de la Batalla d'Ebre. El anem a fer o què? Vinga, va. Una mica? No. Vinga, som-hi. Escolta, tot això, qui ho està aguantant? Qui està intentant que això no desaparegui? Doncs pues mira, gràcies a la voluntat de veïns aquí del poble, que juntament amb el que és el propi ajuntament, o sigui, són gent que sense ànim de lucre estan mantenint el que és el poble vell, però clar, aquí el que fa falta és una inversió brutal, perquè si no vindreu d'aquí 10 anys i això serà una muntanya de pedres. Clar, l'administració ha de tenir una mica de conscienciació i una mica de dir, escolta, això és patrimoni de tothom, o sigui, no només d'un poble que vol donar a conèixer el seu poble, sinó que això és patrimoni, és història de tothom. Com a mínim cridem. Clar, clar. I tu ja estàs cridant amb la teva sang de corb. Sí. Allí on arriba una botelleta de vi, quan ve algú a visitar-nos al celler, pues, s'endú una experiència, una emoció, això ho explica i això és el nostre altaveu. Cadascú penso que ha de ficar el seu granet d'arena per conservar el que és la memòria. La memòria que tenim aquí a la nostra casa, pues, és la memòria del poble vell de Corbera. Carlos! Ei! Com esteu? Encara treballes? Ah, sempre treballant. Però, senyor, com estàs? Bé, molt bé. Bueno, contenta que estigueu. Què, heu trobat el que buscàveu? Hem anat a veure dos cellers completament diferents i tots dos fan un vi excel·lent. Te'n portem una. Que bé. Sí, i tant. A veure què et sembla. Escolta, conclusió que m'enxuriguera després de voltar tot el dia. La casa fa el vi, però hi ha molts més elements que fan el vi. Al final, el més important de fer un vi és la persona que hi ha darrere. Com sempre. L'ànima d'aquella persona. No? Sí. Ella és el que decideix com vol el celler, ella és el que decideix com té la vinya, ella és el que decideix la manera que ho treballa. I, per tant, és un element més, o més important, la persona. Sí. No? Com amb la música, com amb qualsevol cosa. Sí, senyor. Des del meu punt de vista, penso, si hi ha una harmonia amb tots aquests elements que diuen feixades, bueno, doncs tindrem coses com aquesta, bones, interessants, profundes, que et parlen, que et diuen coses d'on estan fetes. Hi ha d'haver sempre algú que sap, tingui més o menys al cap el que es vol aconseguir. Les ganes, l'esperit, l'emoció, l'emoció de poder fer una cosa que els hi ve bé. I que siguin, suposo, que siguin coherents amb tot el procés. Clar, si és coherent, te sents bé, te sents còmode. Perquè tu, en aquest projecte nou, consideres que és coherent a la teva carrera, a la teva manera de ser? Per mi, absolutament. Potser algú li sorprendrà, però per mi és absolutament coherent. És música tradicional. I el que hem fet ha sigut, a través de la web de Cantut, escoltar totes aquelles cançons que molts avis han anat gravant. I hem triat unes cançons meravelloses, que la majoria no els coneixerà ningú, perquè són bastant antigues. Voleu que toqui alguna cosa? Sí, que parla de 12 lladres que se'n van anar a robar. Una cançoneta nova, una cançoneta nova. Una cançoneta nova, la sentireu a cantar. Tretaners de 12 lladres, tretaners de 12 lladres. Tretaners de 12 lladres que se'n varen a robar. Ja em venten tres trucs la porta, ja em venten tres trucs la porta. Ja em venten tres trucs la porta, la mestressa diu qui hi ha. Som a 12 amics de l'amo, som a 12 amics de l'amo.
Som a 12 amics de l'amo que hi venim en raonar. Bravo, sí senyor, sí senyor. Salut.